Hola. Sí. Bé, doncs, seguint el fil que he vist quan he arribat una mica tard, que l'Esther havia engegat i que estava fent aquesta reflexió crítica sobre la situació que vivim avui i aquesta crida i aquesta reflexió doncs, esperançadora sobre la possibilitat de que podem viure d'una altra manera. Aquesta ella ens deia, ens han dit molt de temps, que això és el fruit de no haver viscut o d'haver viscut per sobre de les nostres possibilitats i això va unit amb una frase que també l'hem sentida sovint i que ens diuen els nostres governants. Ara els governants no diuen la cosa va bé, eh? Aquest sistema i aquestes decisions que prenem ens semblen bones, no ens ho diuen això, ens diuen tant de bo no haguéssim de prendre-les. Aquestes decisions no són bones. Retallar la sanitat no és bo. Deixar la gent que s'allarguin les llistes d'espera i que potser empitjori la malaltia o en alguns casos ja no s'hi sigui a temps d'operar o d'intervenir, això no és bo. Però ens diuen no hi ha alternativa. Doncs bé, avui som aquí per dir que nosaltres creiem que sí que n'hi ha d'alternativa, que no serà fàcil, això també ho diem, no? Des del procés constituent no diem això fa baixada, apunteu-vos-hi tots, que d'aquí 4 dies tenim un canvi social radical. Això no ho hem dit mai. Diem, això fa pujada. Però es pot, diríem, encarar la pujada sol o es pot encarar la pujada amb altres persones i amb una visió de futur. I això és el que venim a presentar. I en aquesta intervenció meva, doncs de manera, com anem de temps, com ho hem de fer, com està? Ara són 9:15. I en principi l'acte s'acaba 9:45, no? O sigui, tindríem uns 3 quarts, bueno, ara calculo com uns 3 quarts d'hora, jo procuraré la meva intervenció fer-la en mitja hora perquè hi pugui haver temps de fer debat, no? Una mica de debat i després encara tenim una altra intervenció de la Lídia. Doncs bé, en mitja hora procuraré fer el que normalment, potser intentaré fer la primera part més curta, però també us ho pregunto, normalment jo quan faig la presentació faig una primera part que li dic crítica ètica al capitalisme i faig una crítica en 3 punts i després una segona part que té 4 punts i que és els 4 punts que a mi em sembla que si els mantenim en el procés constituent, en aquesta iniciativa que vam impulsar en el seu moment amb l'Arcadi Oliveres i que ara doncs, ja compta amb més de 44.000 persones, aquests 4 punts, si els mantenim, la cosa pot tirar endavant. Faig les dues coses o...? Sí? D'acord. Doncs llavors ho faré així una mica comprimit, però tocaré el punt del capitalisme i aquest. I abans de començar amb la crítica ètica al capitalisme, un aclariment. Encara passa avui en dia que si algú es presenta com a anticapitalista, com estic fent jo ara, i com es presenta el procés constituent, hi ha persones que diuen, ah mira, doncs aquests el que volen és una societat controlada per un comitè central. El que volen és que les persones no puguem triar lliurement com volem exercir el nostre treball o l'activitat econòmica que volem fer. És a dir, anticapitalisme, hi ha persones que es pensen que vol dir en contra de la iniciativa privada. I per aclarir-ho, jo ja us dic d'entrada que jo em presento com a anticapitalista i jo no estic en contra de la iniciativa privada. Poso un exemple, perquè algú es pot pensar, doncs això és una combinació estranya que s'acaben de treure de la màniga. En el meu cas, això no és cap combinació estranya perquè jo sóc monja benedictina, com molt sabeu, i visc en un monestir aquí a Montserrat, que es diu Sant Benet de Montserrat, i el monestir benedictí, el nostre i el de totes les benedictines i benedictins del món, es regeix per una regla, quan diem un document, que es diu Regla de Sant Benet, i que és un document del segle VI, que va ser escrit originalment en llatí en el segle VI, per tant, molt abans que fins i tot la paraula capitalisme existís, i molt menys la realitat que diem capitalisme. Per tant, molt abans que ningú parlés de capitalisme, hi havia aquesta, diríem, regla, que què diu? De què hem de viure les monges segons la nostra regla, la regla de Sant Benet? Que diu que hem de viure de renda? No ens ho diu pas, això. Diu que hem de viure del fruit del nostre treball. Ah, i quin ha de ser aquest treball, segons la regla? Diu que plantem patates i cols i mongetes, que sigui un treball d'agricultura, perquè així podem viure doncs, del fruit del nostre treball de forma directa. Això ja ho intentem fer, tenim una petita horta allà a Montserrat, però diríem que la muntanya no dona molt de sí per fer moltes extensions de terreny. O sigui que amb això no en faríem prou. Què més diu la regla de Sant Benet? Diu que podem tenir, els monjos i les monges, un taller d'artesania. Doncs nosaltres tenim al meu monestir un taller de ceràmica i a més una botiga. I a la botiga venem
les coses de ceràmica que fem. Per tant, jo puc dir que sóc empresària, empresària cooperativa, empresària d'una empresa familiar, això ja podríem discutir, però empresària en el sentit d'emprenedora, en el sentit de que no t'hagi de dir un comitè central quina ha de ser la teva activitat econòmica. En la tradició de què jo vinc, i encara que no sigui la mateixa que molts que ara m'estigueu escoltant, hi ha moltes altres tradicions espirituals, a part de la cristiana, que és la meva, que diuen que el treball no es pot separar de la dignitat de la persona. I perquè aquesta dignitat i aquest treball responguin amb això que en diem la dignitat de la persona, vol dir que a tu no t'han de dir des de fora el que has de fer, sinó que la societat t'ha de donar espai perquè tu puguis realitzar-te, evidentment, sempre tenint en compte els drets dels altres. Per tant, de cap manera, la proposta que jo faig quan parlo d'anticapitalisme és en contra d'aquesta iniciativa privada i a favor de que des de fora les persones siguin controlades en la seva activitat econòmica. I en canvi sí que és en contra de tres punts que ara els diré molt clars, que no són accidentals en el sistema capitalista, sinó que són troncals. I aquests tres punts, tots tres, jo crec que són contraris a l'ètica i per això em defineixo com anticapitalista. Primer d'aquests punts, el primer el titulo la fal·làcia o la mentida de la llibertat capitalista. És a dir, que el capitalisme es presenta a si mateix com si fos aquell sistema econòmic que no vol regular, que vol que les coses surtin, diríem, de forma espontània, s'autoregulin d'aquesta capacitat d'iniciativa que tenen les diferents persones i que no hi intervingui doncs, aquest poder polític en la seva regulació. Això per què li dic fal·làcia o per què li dic la mentida de la llibertat capitalista és perquè des de l'inici del capitalisme fins en ara resulta que de regulació n'hi ha hagut, promoguda pel capitalisme, i ha sigut molt forta, però amb una determinada direcció. Hi ha hagut coses que s'han regulat i hi ha hagut coses que no s'han regulat. Com avui en dia hi ha activitats econòmiques que es regulen, que són totes menys una. I n'hi ha una que no es regula, en el sentit que no se li demana que pagui cap taxa, que és l'especulació financera. Això ho ha decidit el mercat solet o ho ha decidit algú? Això vull dir que si tu fas diners especulant amb diners, això et dona un benefici, no? Doncs aquest benefici, avui en dia, tal com tenim organitzada l'economia a nivell mundial, tu no has de pagar cap percentatge d'aquest benefici, ni que sigui multimilionari que ho és, no has de pagar res, o sigui, zero, a l'erari públic. Mentre que si tu et guanyes la vida venent ceràmica o venent el pa o fent qualsevol altra activitat econòmica, hi ha un tant per cent que tu has de pagar a l'erari públic perquè se suposa que tu estàs tenint un benefici i doncs, hi ha una contribució a la col·lectivitat. M'he explicat amb això? Això és un exemple. Però encara que he dit que ho volia fer ràpid, aquests exemples em semblen importants. Per tant, posaré un altre exemple una mica ràpid del principi del capitalisme i després encara dos exemples d'avui en dia, perquè em sembla que si això queda clar s'entén bé quina és la proposta que estem fent. És a dir, quina és la proposta, volguem dir que això que acabo d'explicar que passa avui amb la cosa financera i l'altra activitat econòmica, que hi ha coses que es regulen i coses que no es regulen, això ha passat des del principi d'aquest sistema capitalista i per això és una mentida que sigui el defensor de la llibertat. I per això ningú que estigui en contra del capitalisme vol dir que estigui en contra de la llibertat, vol dir que està en contra de parlar de llibertat i a la pràctica passar lleis que cada vegada fan que menys gent pugui tenir accés a aquesta llibertat. L'exemple del principi del capitalisme és, al principi de la industrialització hi havia unes empreses, com podien ser aquí a Catalunya l'empresa textil, per exemple, i en altres llocs l'empresa del carbó, l'empresa del ferro, que van ser aquest inici de la industrialització, aquestes empreses tan importants van necessitar una cosa per poder sobreviure, que se'n diu les lleis proteccionistes. Que sona això? El proteccionisme econòmic vol dir a l'inici de la industrialització es demana en el poder polític que posi uns arancels, unes duanes, que facin que els productes del propi país siguin, diríem, tinguin la possibilitat de créixer sense que els ofegui la competició de fora, la competitivitat de fora. Es diu les nostres empreses, estem defensant les nostres empreses, però dit així sembla que les empreses siguin públiques, però les empreses de l'inici del capitalisme no són públiques, són empreses privades i el govern, de torn, identifica els interessos privats d'aquestes empreses amb l'interès del país. Però, a més d'empresaris industrials, a l'inici del capitalisme també hi havia treballadores i treballadors. I com vivien aquests treballadors i treballadores a l'inici de la industrialització?
Doncs jo vinc el dia, això que estic amb la veu enrogallada i estic mig refredada és perquè dijous passat vam estar a Figueres presentant també el procés constituent amb l'Ester i va fer una tempesta que diu que mai a Figueres havíem vist una tempesta així i de fet quan l'Ester deia perquè volen que paguem el seu guateque, el cel feia brrrr, i quan deia són les mateixes famílies i el cel feia brrrr, o sigui que us ho veu perdre perquè va ser molt emocionant, però feia fred i feia vent i feia pluja, de manera que doncs jo em vaig refredar, però ara no ho deia per això, sinó que quan vam acabar l'acte ens havien convidat amb un musical, que era una estrena que han fet a Figueres, i que es titula Isabel. I aquesta estrena era sobre la figura d'una sindicalista catalana de finals del segle XIX, que es deia Isabel Vila, però que era coneguda pel nom d'Isabel Cinc Hores. Diu, ai, per què li deien Isabel Cinc Hores? Doncs li deien així perquè va dedicar molta de la seva feina en el sindicat i pel que ella va treballar és perquè els nens i les nenes a Catalunya a finals del segle XIX, la jornada laboral a la fàbrica no els hi durés més de 5 hores. Per això li deien Isabel 5 hores. I perquè tinguessin una mica de temps per estudiar. Perquè en aquella època, a Catalunya a finals del segle XIX, és a dir, quasi gairebé a principis del segle XX, la jornada laboral dels nens i les nenes podien fer 12 hores de treball i podien anar en el torn de nit, que és el que segueix passant avui en dia doncs a Bangladesh o a altres països. Però com és que els governs d'aquella època, com és que el govern de Catalunya a finals del segle XIX, o els governs d'avui dels països en què això encara passa, no parlen d'interessos de país, no identifiquen els interessos dels treballadors amb els interessos del país? Com és que identifiquen els interessos dels industrials amb els interessos del país i els interessos dels treballadors no? M'he explicat amb això? Doncs això era l'exemple de l'inici, perquè es vegi que això no és una cosa nova, d'aquest capitalisme salvatge, neoliberal i d'això que tenim ara, sinó que és des del principi que hi ha regulació per unes coses i absència de regulació per unes altres. Regula els drets, és a dir, s'impedeix, per exemple, la regulació vol dir que tu, un treballador que faci vaga, doncs tu envies, com a estat, envies la força repressora perquè els disciplini. I això en aquella època era l'exèrcit directament. Doncs tu estàs regulant el dret a lliurement decidir que es vol fer doncs, un canvi en aquella manera de distribuir la feina i en aquella manera de compensar-la. I he dit dos exemples d'avui en dia, una mica ràpid. El primer va ser quan l'any 2009 va passar allò de la grip A, allò de la grip A i de l'alarma sanitària mundial, que milions de persones ens van dir moriran, possiblement, és possible, que morin, ens deien, milions de persones per aquest virus de la grip A. Us en recordeu d'això? Hi havia, ens van dir, hi ha una, diríem, la solució és una vacuna, que és la vacuna pandèmica, i que, doncs, procurarem que arribi a la població el més ràpid possible. Molt bé, doncs les mateixes autoritats que ens van dir, que ja sabeu que jo personalment em pensava que no hi havia prou base científica, ni per dir que allò era molt greu, ni per dir que la vacuna era bona. Però ara no parlaré d'això. Ara posem-nos en la tesitura que això hagués estat veritat. Que hagués estat veritat que estàvem en perill milions de persones i que hagués estat veritat que la vacuna ens podia salvar. El que no s'entén, i és el motiu pel qual poso aquest exemple, és les mateixes autoritats sanitàries, l'Organització Mundial de la Salut, OMS i les autoritats locals, les mateixes autoritats sanitàries que ens deien esteu en perill milions de persones van donar la patent de la vacuna en exclusiva a 4 companyies farmacèutiques. I aquestes 4 companyies farmacèutiques van dir que potser no donarien abast a fer vacuna per tothom. Us en recordeu d'això? Va sortir als diaris, no? Que deia potser no hi haurà vacuna per tothom. A més, perquè al principi van dir que calien 2 dosis. Doncs, com és que no es van posar tots els laboratoris del país a fabricar aquesta vacuna? Jo estic molt contenta que no es fes perquè era una vacuna que feia més mal que bé. Però ara no analitzo la part científica, sinó la part de lògica política, per posar sobre la taula la mentida d'aquesta llibertat capitalista. Perquè el que es va fer va ser regular i regular de forma estricta qui podia fabricar la vacuna. I es va regular perquè els interessos, fixeu-vos que això és que és així de greu, es va regular perquè els interessos econòmics d'una de 4 empreses que són de les més riques del món passessin per davant, es van valorar més que la vida d'aquests milions de persones que podien estar afectats si no rebien la vacuna a temps. M'he explicat amb això? Val, doncs l'últim exemple d'aquests de la fal·làcia de la llibertat
és el que m'ha passat a Alemanya, i com que ja ho he explicat a la tele, potser ja ho sabeu tots, però ho explicaré curtet. Ara fa 3 setmanes que vaig estar a Alemanya perquè aquest any m'han fet un contracte amb una universitat pública, és la Universitat Humboldt de Berlín, per treballar un any com a professora de teologia. I em vaig haver de donar de baixa la seguretat social d'aquí, donar-me d'alta la seguretat social d'allà. Primera sorpresa, a la universitat em diuen, per donar-se d'alta de la seguretat social, se n'ha d'anar amb una mútua privada. Digui, això com s'entén? Perquè a Alemanya no tenen el que aquí encara tenim, però no patiu que si la cosa va així d'aquí 4 dies s'acaba de desmantellar del tot, aquí encara tenim una xarxa pròpia, una xarxa pública pròpia d'hospitals, d'ambulatoris i de centres d'atenció mèdica diversos, de proves diagnòstiques i també administratiu. Aquí encara ho tenim, però a Alemanya no. És tot sistema privat, el que passa és que el sistema privat, les mútues, tot ho fan les mútues, però les mútues tenen clients o pacients tipus A i pacients tipus B. Els de tipus A són els que paguen directament, privats, i els de tipus B són els que paga l'Estat, són els del seguro, diguéssim. S'ha entès això? Bé, doncs me'n vaig a l'assegurança privada i em diu el de l'assegurança, vostè pot donar-se d'alta la seguretat social o bé pagar l'assegurança privada. Si es dona d'alta la seguretat social són 400 euros al mes, 200 els pagarà l'empresa, la universitat, 200 els hi traurem del sou. Si vostè fa l'assegurança privada, són 60 euros al mes. Dic, ah, és que la pública té més prestacions que la privada, no? Tindré més avantatges. Diu, no, no, en té menys. Dic, llavors com s'entén que sigui? Perquè em va dir, hi ha hospitals aquí a Alemanya que els de la pública, els pacients de la pública, no els admeten. I hi ha metges privats que a la seva consulta hi ha un rètol que diu aquí els de la pública no. Dic, i llavors com és que si té més desavantatges, la pública és tan més cara, 8 vegades més cara que la privada? Diu, ah, pensi que si vostè tria la pública, vostè no està pagant només per les prestacions que vostè tindrà, vostè està contribuint amb una cosa que es diu la caixa de solidaritat. Vostè, amb el que vostè paga, de quin sortiran el subsidi d'atur, de quin sortiran quan hi ha llarga malaltia o invalidesa, el subsidi de llarga malaltia i invalidesa, el d'accidents laborals, una sèrie de prestacions del que en diem estat del benestar que surten de redistribuir els guanys entre les persones que treballen o que ho poden fer i els que no. Evidentment, jo estic a favor d'un sistema que redistribueixi. L'any que ve preferiria pagar-ho aquí que a Alemanya, la veritat, però doncs, si treballo allà i ho pago allà ja em sembla bé. Però jo el que m'havia intrigat és que em deia si vol. I vaig pensar, però és que la gent poden no contribuir. I llavors sembla, no, que moltes persones amb aquesta diferència tan important potser decidiran no contribuir-hi. Aquella no m'ho sabia aclarir, el de l'assegurança, me'n vaig entornar a la universitat per aclarir-me. I la de la universitat em va dir, miri, hi ha un cas en què vostè podria no contribuir a la caixa de solidaritat, però no tothom ho pot triar, això, i en el seu cas vostè no ho pot triar. Ah, i quin era aquest cas? Em va dir, vostè només podria decidir que no contribueix a la caixa de solidaritat si el seu sou fos de més de 50.000 euros a l'any. És a dir, que si jo el sou que tindré fos de més de 4.000 euros al mes, que ja us dic que no ho és, si jo cobrés més de 4.000 euros al mes, podria decidir que no contribueixo en res a la caixa de solidaritat. Però si cobro menys de 50.000, estic obligada a contribuir a la caixa de solidaritat. Què us sembla això? Jo a aquella senyora li vaig dir que m'ho tornés a explicar, dic, perquè jo aniré al meu país i això ho explicaré a les places, a la tele, a la universitat, de tot arreu on vagi ho explicaré, perquè a casa nostra encara ens diuen que Alemanya va bé. Doncs si va bé, a veure si l'hem d'agafar de model d'aquesta manera. Això és una indignitat, això no pot ser. A mi ja em semblaria bé que els que cobren menys de 1.000 euros al mes no contribuïssin a la caixa de solidaritat. Això em semblaria bé, però que els que cobren més de 50.000 no contribueixin. I aquella senyora, quan li vaig expressar la meva indignació, em va dir, no, si ja ho entenc, però vostè pensi, això és el que em va dir, diu, pensi que els que cobren més de 50.000 tampoc són tants. O sigui que ja és la repera. Molt bé. Doncs això, els exemples que vull dir quan es diu lo de la llibertat i a l'hora de la veritat, hi ha gent que la té i la majoria no la tenim. I per tant, qui va en contra del capitalisme no va en contra de la llibertat. I també per una noció antropològica que diu que la llibertat
només és possible quan tothom és lliure. La llibertat plena no és una cosa individual. La llibertat plena sense justícia és impossible, i això m'agradaria molt allargar-me perquè és la part aquesta més filosòfica, però ho deixo aquí, si a les preguntes voleu ho allarguem més. Per tant, primer punt, la mentida de la llibertat capitalista. Si el capitalisme es presentés a si mateix dient nosaltres som els que volem, que uns pocs tinguin privilegis i la majoria paguin per això. A mi no m'agradaria, però almenys no els podria criticar de deshonestos, perquè això és el que ha estat des del principi fins avui. Però si es presenta dient nosaltres el que volem és la llibertat per tothom, jo crec que se'ls ha de fer la crítica ètica de dir no, això no es correspon amb el que el capitalisme ha estat en el passat ni amb el que el capitalisme és avui. Aquest és el primer punt, ara passo al segon. El segon punt de crítica al capitalisme és criticar èticament això del màxim benefici. El màxim benefici. El capitalisme diu, com podem fer que una societat s'organitzi econòmicament de la millor manera possible? Que ja sabem que no és mai ideal, però de la millor manera possible. I la resposta és, home, el millor és quan cada individu procura el màxim benefici econòmic. Llavors és quan les coses van al màxim de bé. A la pràctica, això ens ha portat a que avui en dia hi ha empresaris i empresàries que podrien fabricar productes que duressin més del que duren. Podrien fabricar neveres, que en lloc de durar... Quan duren ara les neveres? Quan duren? No ho sé. 9? 10? 10 anys? Doncs que en duressin, no 20, no, que en duressin 60. Tècnicament, això és possible avui en dia. Oi, doncs... Veus, la de la Lídia té 30 anys, veus? Perquè fa 30 anys encara duraven més les coses. Es podria, tècnicament, és que només faltaria dir que el progrés va avançant i que a vegades les coses s'espatllen abans. Home, això tampoc no té lògica, no? Tècnicament es podria fer això. I per què no es fa? És lògic, si tu has anat a una escola de negocis que t'han dit vostè, per ser un bon empresari, ha de procurar guanyar el màxim benefici econòmic, tu mires i dius, a veure, si la cosa s'espatlla al cap de 2 setmanes, no anem bé, perquè la gent s'enfadaran i m'ho tornaran. Al cap de 2 anys, no, tampoc. Al cap de 5, tu fas un càlcul i calcules quina és la vida de l'objecte, sigui una nevera, unes sabates, el que sigui que estàs fabricant, si ets empresari capitalista. No estic dient que tots els que sou empresaris i empresàries aquí ho feu així, perquè per sort hi ha molta gent que està en un entorn capitalista però no és capitalista. I ho fa d'una altra manera, perquè el seu interès és fer productes bons, perquè li dona orgull fer coses bones, ben fetes, o que estiguin més contents els que ho compren, perquè li fa content que la gent digui mira, encara em duren aquelles sabates que em vas fer tu. O sigui, hi ha molta gent en el nostre entorn que encara que l'entorn, el sistema és capitalista, d'acord, no són capitalistes, gràcies a Déu que passa això, però hi ha molta gent que doncs, aquesta idea se l'ha creguda, i com que se l'ha creguda fan aquest càlcul i diuen com ho puc fer per fer-ho ben fet. Doncs segons les normes del capitalisme has de fer el càlcul de què és el que et donarà més benefici econòmic, i si et dona més benefici econòmic fer que una cosa es trenqui abans, segons aquestes normes és el que et correspon fer. I això passa, i passa per exemple amb el cas de les impressores, que n'hi ha que tenen un xip a dintre que quan han imprès 14.000 pàgines, pum, es paren. I dius, oh, però se no li he donat cap cop ni passat res. Diu, ja, però a dintre té un xip que diu, ara prou. T'agafes la impressora, te'n vas a la botiga i dius, miri, que vinc perquè me l'arregli. I el de la botiga que et diu, li costarà més d'arreglar que una de nova. Ah, bueno, doncs una de nova. I amb això, aquesta impressora se'n va a l'Àfrica, perquè és allà on enviem les deixalles, i unes muntanyes de deixalles així a l'Àfrica, perquè tenim un sistema econòmic que és tan llest i ho fa tan bé que estem creant més deixalles de les que podrem absorbir amb no sé quantes vides del planeta. Això té lògica? Això és el millor sistema possible? Estimular el màxim benefici és millor que estimular la feina ben feta? Qui ho ha dit, això? Jo crec que això és contrari a l'ètica. I encara hi ha més, perquè quan vaig explicar això amb una a Valladolid, allà hi havia un amic meu, que és el degà de la Facultat d'Econòmiques de Valladolid. I em va dir, quan em va sentir dir això del màxim benefici, em va dir, Teresa, estàs passada de moda. I dic, ah, bueno, i esto? Diu, perquè avui en dia, a les facultats econòmiques, ja no es diu el màxim benefici. Dic, ah, bueno, pues tú me cuentas lo que se dice y yo lo digo. Diu, es diu el cost d'oportunitat. Ah, i què és això del cost d'oportunitat? No es diu el màxim benefici perquè com pots tu saber, si ets un empresari capitalista, ets un accionista d'una gran multinacional capitalista, tu com pots saber si el teu gerent, quan et passa comptes, et fa el balanç al cap de l'any, ha aconseguit o no el màxim benefici?
Tu el que pots saber és si ha tingut beneficis, no? El que entra i el que surt. Si ha entrat més del que ha sortit, això se'n diuen beneficis. Fins aquí, d'acord. Pots saber quant benefici has tingut, això també. Si tens els números, restes i ja està. Però, encara que hagis tingut milions de benefici, com és? Com ho pots saber si era el màxim? I si n'haguessis pogut tenir encara més? Doncs per arreglar això, hi ha aquesta noció econòmica que es diu el cost d'oportunitat. El cost d'oportunitat és qualsevol accionista d'una multinacional capitalista té el dret a exigir al gerent de la seva empresa que a final d'any li demostri que amb la seva gestió ha aconseguit els mateixos beneficis o superiors que hauria, dels que hauria aconseguit si la fàbrica, en lloc d'estar a Vilanova, estés al país del món que té menys drets laborals. És llarg això, eh? Però això és la noció. Per tant, amb això s'estableix una competència perversa perquè s'està incentivant els països del món que tenen menys drets laborals, perquè allà és on es traslladen les empreses. Se'n va l'empresa al país que té menys drets laborals perquè fa un càlcul. I com és que encara hi ha empreses aquí, per exemple? Home, perquè si els clients són de Vilanova, portar l'empresa a Bangladesh és una mica lluny. Potser sí que a Bangladesh costa molt menys de fabricar el producte, però després l'has de transportar a Vilanova i hauràs de pagar el transport. Però aquest càlcul, avui en dia, en una empresa capitalista, tu l'has de fer. És el càlcul del cost d'oportunitat. I si fas aquest càlcul i et surt que malgrat tenir els clients a Vilanova, et surt a compte enviar l'empresa a Bangladesh, tu has d'enviar l'empresa a Bangladesh. Per tant, jo crec que això torna a ser un motiu de fer una crítica ètica al capitalisme. Jo no vull tenir un sistema que funcioni en base a aquest càlcul. El cost d'oportunitats, que el que genera és una competitivitat perversa, perquè clar, al costat de Bangladesh hi ha un altre país que diu mira, tothom se'n va a Bangladesh perquè ells encara paguen menys que nosaltres. Doncs a veure si abaixem nosaltres els drets dels treballadors i aconseguim abaratir els costos perquè vingui l'empresa a casa nostra. I he dit els costos socials, però també he de posar-hi els ambientals. El mateix perquè en aquests països, doncs si tu vesses en el riu els desfets, diguéssim, els productes de la teva activitat industrial, allà no hi ha control. Igualment l'atmosfera, igualment tot el que representa la contaminació ambiental, que ja sabeu com està el planeta, entre les deixalles que ja teníem a l'Àfrica i ara aquest estímul dels països que no regulen, doncs això és una, diríem, potenciació del pitjor, no del millor. Es potencia l'avarícia personal, que ja sabem que la tenim, però no cal que ens l'estimulin, no? Més valdria un sistema que la desencoratgés i no l'estimulés. S'estimula el que és, o es magnifica el que és la contaminació ambiental i es magnifica el que és l'abús en les relacions de poder amb els treballadors. O sigui, èticament condemnable el buscar el màxim benefici. I a més, com he dit al principi, genera productes més dolents dels que podria generar. O sigui que també des del punt de vista de la millora tècnica, això no és el sistema ideal. I per últim, la tercera crítica que faig al capitalisme, doncs la faig amb un exemple, sempre si em dius com te dius, de la Montse, no? Doncs poso aquest exemple. Imagineu-vos que jo sóc una empresària capitalista. Jo li puc fer un contracte a la Montse en virtut del qual pel seu treball jo guanyi 1.000 euros i amb ella n'hi pagui un. Això el capitalisme no diu és indigne, que ho és. No diu és una vergonya, que no cal que ho digui el papa, que ja ho podem dir aquí, que ho és. Diu, ben fet, vas bé, però encara diu més. El meu soci capitalista em diria, no ho has fet malament, Teresa, però l'any que ve, amb la feina de la Montse, tu procura guanyar-ne 2.000, no 1.000, 2.000. I el sou d'ella, en lloc de pagar-n'hi un, procura pagar-n'hi mig. A veure si te'n surts. A lo millor no me'n sortiré, perquè hi ha uns límits. Però la intenció, la dinàmica d'aquest sistema és aquesta. Esteu d'acord amb això? I això no m'ho acabo d'inventar. Aquesta anècdota, diguéssim, o aquest exemple, millor dit, no és un que he triat per fer-ho ben exagerat. Primer, que a Bangladesh, quan va passar allò, us en recordeu d'aquella empresa tèxtil que es van morir més de 1.000 treballadores i treballadors? Això va ser fa uns mesos, no? Doncs aquestes eren el tipus de diferencial entre el que cobren aquestes persones, que són cèntims per l'hora treballada, i els guanys que generen. És un diferencial d'aquest tipus, no és tan exagerat. Però a més, aquest exemple de 1.001 no me l'he inventat jo perquè prové d'una experiència que vaig tenir l'any 2004, i ara us l'explico. L'any 2004 jo estava fent de traductora a Roma d'un congrés d'abats benedictins. Estava parlant en el congrés un exdirectiu del Deutsche Bank, que era amic d'un abat i va venir a parlar d'economia.
I ell va dir, literalment, hi ha persones que en els capitalistes ens acusen de ser poc ètics, de ser contraris a l'ètica, perquè diuen que ens anem a un país del tercer món, fem un contracte amb una persona en virtut del qual, amb el treball d'aquesta persona, nosaltres guanyem 1.000 euros i en aquesta persona només n'hi paguem un. Això ho va dir aquell. I va dir, ens diuen que això no és ètic, però s'equivoquen. Els que diuen això s'equivoquen. Per què? Segons ell, per saber si és ètic o no això que fem, l'important no és saber quan guanyem i quan paguem. L'important és saber, la Montse, abans que jo la contractés, quan guanyava. Si ella guanyava 10 i en virtut de la meva intervenció, del meu contracte, ara guanya 1, això no és ètic. Però si la Montse es moria de gana, encara m'ha de donar les gràcies. Això és literalment com ho va dir. I jo que estava a la cabina de traducció, se'm va entortolligar la llengua i llavors vaig dir, jo només sóc la traductora, però això que acaba de dir aquest senyor és una bestiesa. Ja veig, ja parlo. I llavors, això va ser a l'any 2004 i des de llavors els abats benedictins ja no m'han convidat. Però encara, abans de deixar això ja passar a l'altre punt, un punt més sobre la crítica, perquè acabo de criticar, això que acabo de fer, aquesta crítica és, en termes clàssics, és la crítica de Marx a la plusvàlua. I aquesta crítica no és només quantitativa, és que ha de ser també qualitativa. En quin sentit? En el següent sentit. Un objecte, aquesta ampolla d'aigua, si fos meva, o la jaqueta que porto, qualsevol objecte que tinguem, jo crec, hi ha gent que també qüestiona això, però jo crec que està bé, que és ètic, jo crec que no és contrari a l'ètica, vendre i comprar objectes. Hi ha gent que diuen qualsevol tipus de comerç és antiètic, hi ha molts plantejaments al món, però jo personalment ja us he dit que al monestir tenim una botigueta i comprem i venem, jo considero que no està en contra de l'ètica comprar i vendre objectes. Però una cosa són els objectes i una altra és la capacitat de treball d'una persona. Mercadejar amb la capacitat de treball d'una persona equival a mercadejar amb la persona. Per què? Perquè ja hem dit al principi que la capacitat de treball és indissociable de la dignitat d'una persona. I jo, si treballo amb la Montse, jo no puc posseir ni que sigui llogar la seva capacitat de treball. Si faig això, l'estic llogant amb ella, a la seva dignitat de persona. I per tant, hi ha un límit ètic en el que és el contracte típic del capitalisme, que és un contracte on algú compra o lloga la capacitat de treballar d'una altra persona. I, oh, quina és l'alternativa? Direu, llavors què? No es pot fer negoci, no es pot fer contractes. Oh, i tant, si se'n pot fer. Però això és la meva proposta. Sempre que tu treballes amb una altra persona, si vols treballar respectant la dignitat de l'altre, si el que vols fer és aprofitar-te de l'altre, sigues capitalista que no s'ha inventat sistema millor, però si el que vols fer és respectar la dignitat de l'altre, una col·laboració, com el seu nom indica, vol dir que treballem junts, no? Col·laborar. I això què vol dir? Que és que hem de cobrar tots igual? Mireu, jo sóc monja benedictina i al monestir ho fem així. Al monestir cadascú treballa del que pot o del que sap i després ens ho repartim. Jo us ho recomano, això. Però no és obligatori que això sigui sempre així. Jo i la Montse podríem treballar juntes i la Montse podria posar el local, posar el llum, posar l'aigua, posar-hi més de la seva part i jo trobaria bé que del fruit del nostre treball conjunt la Montse se'n quedés més que jo, perquè hi ha posat més al principi. O un altre exemple, podríem treballar juntes amb la Montse i ella podria fer 8 hores i jo només 4. Doncs a mi també em sembla bé que la Montse es quedés el doble que jo dels beneficis que fem conjuntament. Hi ha altres modalitats. Avui en dia es parla, quan es parla de l'economia del bé comú, per exemple, d'un diferencial entre el qui cobra menys i el qui cobra més d'una empresa, que el diferencial fos com a màxim de 9, per exemple. O sigui que si el qui cobra menys cobra 1.000, el qui cobra més 9.000. Això jo crec que és el que fan amb aquesta empresa que es diu La Fageda, sabeu, els dels iogurts? Això van sortir, no? A la tele ho van explicar. Ells ho fan així, o sigui, això no són idees impossibles, això ja va a la pràctica. Però, evidentment, això és una manera de fer-ho i això té a veure, perquè col·laborar junts, què vol dir? Vol dir règim de cooperativa. Jo he dit al principi de la xerrada que no estava en contra de la iniciativa privada i no ho estic. Però és que iniciativa privada no vol dir iniciativa individual, que també pot ser, si tu ets un artista i et surt de fer una cosa, doncs tu pots
tu sol fer el que vulguis i després vendre-ho i tu ets un empresari sol, a mi em sembla bé això. Però la normalitat, diríem, de activitat econòmica que estic plantejant és la cooperativa, i la cooperativa vol dir que tu t'associes amb altres persones i que doncs decidiu com repartireu els beneficis. Això té a veure amb el respecte per la dignitat de la persona. I això és amb el que acabo, aquest tercer punt de crítica al capitalisme, que és la crítica amb el que s'anomena l'explotació del treball. Ara he acabat aquest punt, ara passo als quatre punts del procés constituent. Quatre punts que em sembla que si hi són i els anem fent créixer, això pot arribar a bon terme. Esteu molt cansats? Vale, doncs com... ja, una mica tard, eh? Ens allargarem una mica, no? Bueno, procuro en 10 minuts poder-ho fer perquè no fem molt tard. Vale. Doncs aquests quatre punts. El primer, el titulo, l'activació de la subjectivitat política. Un títol així una mica llarg, però en realitat és molt senzill. L'activació de la subjectivitat política. Activació, què és això? Acabem de dir, o jo he anat parlant, i l'Esther també en la seva intervenció, uns pocs que tenen uns interessos que resulta que passen per davant de les necessitats de la majoria. No? Ell ha posat exemples, jo n'he posat uns altres, i no caldria, perquè tots ho sabeu, que això està passant així. No? Rescaten els bancs, es deixa caure les persones, tots els exemples que vulgueu. Com pot ser això? Com ens ho deixem fer, això? O sigui, la pregunta per l'activació de la subjectivitat política és la pregunta per dir, i com és possible això? Per què no reaccionem la majoria? I normalment hi ha... Una primera resposta de tipus més materialista seria dir, oh, però és que aquells tenen els tancs, i els han tingut des de fa molts anys. O sigui, la força repressora, la violència, jo crec que és veritat, que al llarg de la història hi ha hagut, malauradament, no som una excepció, en dir que tenim un sistema que els interessos d'uns pocs passen per davant de les necessitats de la majoria, però és que si ens n'anem a l'imperi romà, això ja passava, i si anem a les monarquies absolutes medievals, això ja passava. I un diria, home, doncs sembla que això ha sigut bastant la tònica. I en tots aquests exemples és veritat que hi havia força repressora, i avui en dia també n'hi ha. I si no, no, que ho preguntin a aquell pobre senyor que va voler fer valer els seus drets. La CUP ha fet una campanya que és... No marxis sense hora, no? I et diu, tu tens dret quan marxes d'un hospital que et donguin hora, perquè si no et donen hora quan marxes de l'hospital, això no compta com a llista d'espera. I després diuen, no s'han allargat gaire les llistes d'espera. O perquè si no et donen hora, vull dir, si no compten, doncs la CUP ho va fer i va haver un senyor a Tarragona que va dir, jo no marxo sense hora. Com diu la CUP? Doncs hi van anar els Mossos d'Esquadra. I aquest senyor el van detenir. O sigui que, evidentment, que funciona la força repressora. Però, i aquest és el punt que anava a dir, mai al llarg de la història, jo crec, tampoc avui, la força repressora sola, que sempre hi ha sigut i fa el seu paper, però aquesta sola no ha aturat mai una revolució. Sempre ha calgut que hi hagués al costat de la força repressora per mantenir aquest estat d'injustícia, al costat de la força repressora hi ha d'haver un element que se'n diu l'element ideològic. I què vol dir l'element ideològic? Vol dir que la majoria de les persones es pensin que, encara que la cosa no és bona, si ho intentéssim canviar, aniria pitjor. Quan la majoria estan convençuts d'això, aleshores, encara que tothom ho diu, la gent no som tontos, no? Tothom ho diu, això no és bo, però és que si ho vols tocar, serà pitjor. Quan estem convençuts d'això, aleshores sí, un sistema injust es pot mantenir anys i més anys. I per què ens pensem que si es toca això anirà pitjor? Doncs als imperis aquests antics es pensaven i es creien una cosa que avui en dia ens fa riure, perquè es pensaven que els poderosos eren Déu. Que us sona això? La divinització de l'emperador. Això era propi dels imperis premoderns, però és que en tenim un exemple que arriba fins a meitat del segle XX. Al Japó, després de la Segona Guerra Mundial, va haver de sortir l'emperador a dir que no era Déu. Perquè encara, en el Japó, a l'emperador ni el veien. No? Era un culte en aquesta figura imperial i un sistema polític i també econòmic i social basat en això. Per tant, això, molts diríem, segles ha dominat això. Però ara jo estic convençuda que avui en dia no hi ha ningú en aquesta plaça que es pensi que el Rajoy és Déu o que el Mas és Déu. Aquest no és el nostre problema. Fa riure això dels antics, però penseu que en els antics hi havia filòsofs insignes, hi havia escriptors, literats, retòrics, científics, gent que encara ara llegim les seves obres i ens admiren.
la seva intel·ligència, la seva humanitat, la seva profunditat, però vivien en un entorn que això ho tenia com a normal i s'ho creien. Alguns no. Sempre hi ha hagut gent al llarg de la història amb una consciència política, diríem, avançada a la seva època, que han criticat això. Però molta gent, molt intel·ligent i molt capaç, això no ho qüestionaven. Però clar, el que ens interessa més no és dir quin era el problema del segle I, sinó, i nosaltres què? No ens creiem que són Déu els governants, doncs qui és el que ens creiem que fa que no reaccionem? Doncs aquí, també molt ràpidament, però faria la crítica al fetichisme i el fetichisme aplicat a l'activitat econòmica. I aquesta crítica al fetichisme és una crítica que ve en el seu origen de l'Antic Testament. I en l'Antic Testament és una crítica que Marx l'agafa, però hi ha un autor que jo ara fa un temps que estic llegint, perquè va venir fa 2 anys a Barcelona i el vaig conèixer, que és un filòsof, que es diu Enrique Dussel, i aquest Enrique Dussel té un llibre que es titula Les metàfores teològiques de Marx. I per què ho cita això? Diu, a l'Antic Testament tenim els profetes, i els profetes són una gent que se'n van i fan una crítica del sistema d'alguns dels pobles del voltant i els hi diuen, vosaltres esteu adorant un fetitxe, això és el fetichisme o la idolatria, és el mateix. Per què vosaltres agafeu un tros de fusta i feu una cosa? Que ho feu vosaltres, i el verb que hi ha darrere de la paraula fetichisme és el verb llatí facere, que vol dir fer. No? Una cosa feta és una cosa que li pots dir fetitxe perquè l'has feta amb les teves mans. Doncs els profetes diuen, vosaltres us feu un ídol de fusta o un ídol de bronze. És una cosa que l'heu feta amb les vostres mans, però un cop l'heu feta, la poseu en un pedestal, us agenolleu al davant i permeteu que aquesta cosa us exigeixi sacrificis humans. I els profetes diuen, per favor, alceu-vos d'aquí, agafeu aquesta cosa i feu que la cosa et serveixi a tu. No facis que la persona serveixi a la cosa. M'he explicat amb això? Doncs Marx agafa i diu, doncs això és el que fem amb el sistema econòmic. I jo crec que aquest és el problema de que no ens despertem avui. Agafem el diner, el mercat, el sistema econòmic, el que vulgueu, el posem en un pedestal, que és una cosa que hem fet nosaltres, perquè ja ho he explicat abans, no? Les normes i tot això les fem les persones, no venen soles. Agafem això, que ho hem fet nosaltres, per això és un fetitxe, ho posem a dalt d'un pedestal, ens agenollem al davant i permetem que ens exigeixi sacrificis humans. Doncs ja és hora que ens alcem, que agafem la cosa, és a dir, el mercat, el sistema econòmic, i que fem que la cosa serveixi a les persones i no a les persones a la cosa. Sí? Vale. Doncs aquest era el primer punt. Ja. Ara els altres aniré més de pressa. Aquest era la... I això és el que jo entenc que és l'activació de la subjectivitat política aquí. Si estéssim a l'Imperi Romà, el que hauríem de dir és que l'emperador no és Déu i tot allò, però com que això no és el nostre problema, hem de parlar del nostre problema, i jo crec que el nostre problema és aquest. Si toquem això, eh, que ho heu sentit a dir, de vegades diuen, és que els mercats es posen nerviosos. Tu, heu sentit això? És que ja n'hi ha. És que, mira, encara pitjor, exacte. Diu, és que els mercats són molt sensibles. És que... I la gent morint-se al carrer, o els nens, no? Sense, a Catalunya, un de cada 4 amb malnutrició, de nens. No, els nens, però els que els mercats són molt sensibles, que és irritant, és pura idolatria, és pur fetichisme, em sembla a mi. Vale, deixo aquest punt i els altres aniré més ràpid. El segon, aquest segon a mi em sembla que és el més important, perquè aquest primer és molt important, però aquest primer, si no s'activa la subjectivitat política, la gent vindreu amb aquest acte perquè, no, hi ha algunes persones que parlem i després el dia de l'assemblea no hi anireu, perquè no estareu activats políticament. Per tant, és fonamental el primer punt, però el més delicat del procés constituent jo crec que és el segon. Perquè el primer, simplement, si no es dona, doncs ja plegarem i la cosa no tirarà endavant. Però el segon punt és la potenciació de la diversitat. Primer, activació de la subjectivitat política, però després, el que jo crec que és el més delicat, el repte que tenim ara, és la potenciació de la diversitat. I això què vol dir? Vol dir que no només en el procés constituent està clar pels qui sou avui en aquesta sala, aquesta plaça, i per no, totes les presentacions aquestes més de 100 que ja hem fet, és així. Venen gent de diferents àmbits o de diferents sensibilitats polítiques o de diferents trajectòries, de diferents, que en altres àmbits potser no han coincidit abans. I això és una diversitat com a punt de partença. I potser algú es podria pensar que la tasca que tenim en el procés constituent és
començant amb aquesta diversitat com a punt de partença, anar aconseguint que cada vegada més anem veient les coses tots de la mateixa manera. Anar aconseguint que ens anem fent més semblants. I aquest, per això dic que és el perill més gran, jo crec que seria un fracàs del procés constituent. Perquè el procés constituent, com ha dit l'Esther molt bé, té com a objectiu poder assolir una majoria, cancel·lar o dissoldre la institució que en aquest moment representa la legalitat de la present Constitució, que és el Parlament, i iniciar un procés constituent per canviar les regles del joc. Doncs bé, això només es pot fer amb una majoria. I seria un desastre que tinguéssim una majoria uniforme. Uniforme vol dir que tots més o menys veiéssim les coses igual. Això, lluny de ser un desideràtum, seria la mort del més valuós que té la democràcia, que és la convivència des de la pluralitat. M'explico amb això? A Catalunya hem tingut moltes iniciatives bones que han començat amb molta força i després s'han partit, o s'han desfet, o s'han trencat. Per què? Perquè un diu, home, és que aquell no pensa com jo. O clar que no, doncs ja us ho dic d'entrada en el procés constituent. Alguns no pensem com alguns altres i si anéssim a rascar més a fons, el meu desideràtum, el que jo desitjaria, és que passés el mateix que la tradició diu que passa quan es troben quatre rabins jueus. Diu, cada vegada que es troben quatre rabins jueus hi ha, com a mínim, 8 idees. Perquè cadascun en té 2, almenys, de maneres de mirar les coses. I és veritat, llegeixes la teologia rabínica jueva i un diu, això es pot mirar així, però també es pot mirar així. I al final dius, bueno, però qui té raó? Aquí han passat coses, aquests han parlat, s'han escoltat. I evidentment, en el nostre cas, no es tracta de parlar i fer teories, es tracta d'estar d'acord en l'essencial, però això ja ho tenim, perquè tenim un manifest. Tothom, aquestes 44.500 persones que s'han apuntat, o que us heu apuntat, alguns dels que esteu aquí, en aquest manifest, tenim una cosa que es diu una declaració de mínims, tenim un decàleg que potser pot semblar molt radical perquè diu expropiació de la banca privada, expropiació de les companyies elèctriques, reversió de totes les retallades, tractar amb dignitat a la immigració. Diu una sèrie de punts que un diu, home, però si això és molt, però mireu-vos els punts amb deteniment i la meva convicció, i per això amb l'Arcadi vam llançar aquests punts, és cap d'aquests, si toqueu o en traieu un d'aquests, serà impossible fer el canvi social que volem. És un decret de mínims, però, i ara ve el punt de la diversitat, amb això, que hem d'estar d'acord perquè si no no farem el canvi social, cadascú pot venir a estar-hi d'acord pel motiu que li sembli bé. No cal que estiguem d'acord en per què això és important. Clar que hem d'estar d'acord en què volem expropiar la banca, perquè si no no ho aconseguirem. Però potser hi ha una persona que ho vol fer perquè doncs, té una història personal, perquè és que l'han estafat les preferents i té una cosa personal i dius, home, però això no és, hauríem de tenir una idea. Bueno, hauríem de tenir, tu deixa la persona tranquil·la, que la gent són persones reals. Ningú del procés no ha de fiscalitzar els motius d'una altra persona. Ni ha de pretendre que les assemblees es vagi fent una mena de diàleg a veure si tots aconseguim veure les coses de la mateixa manera. És que tothom que ve està d'acord amb el manifest, doncs amb això n'hi ha prou i suficient. I això s'aplica sobretot, o també en molts altres casos, però també en el tema de la independència. Hi ha persones que estan en el procés, primer l'aclariment, el procés diu, i l'Esther ho ha dit, volem una Constitució nova. Està clar que si volem una Constitució nova, això equival a reclamar la sobirania plena pel país. El país, entenc, Catalunya. Perquè si no, si ja no ens deixen fer ni un estatut, a veure si ens deixaran fer una Constitució catalana. És obvi que parlar de la República Catalana i engegar un procés constituent per Catalunya equival a reivindicar, evidentment, si la majoria ho voleu. Però això és obvi, perquè nosaltres sempre hem parlat d'aquest futur, primer, impulsar el moviment social i en un futur, si és que el moviment social arrela, i si no, no, plegarem i ja ho deixarem aquí, però si el moviment social arrela, en un futur presentar-nos a què? A unes eleccions. Per tant, si la majoria no ho voleu, això no serà. Però això ja és de calaix, eh? Si no ho dic és perquè és obvi. Però si la majoria ho vol, i si no ens deixen, doncs llavors hem d'estar disposats a la declaració unilateral d'independència o el que faci falta per tirar endavant aquest projecte nou de país. Per tant, això està clar, que és així, que tothom que s'apunta en el procés constituent està d'acord amb això. Ara bé, els motius que un pot tenir per apuntar-se i per estar d'acord amb això, com deia, poden ser molt diferents. Hi ha persones que en el procés constituent s'hi han apuntat i estan formant-ne part, però mai no han sigut independentistes, ni en el passat ni ho són ara. O què vol dir això? Vol dir que ara, diuen, si jo pogués aconseguir la mateixa justícia social de què parla el procés constituent. Si jo la pogués aconseguir, diuen alguns,
sense separar-me de la resta de l'Estat espanyol, jo ho preferiria. I aquestes persones estan en el procés constituent, perquè diuen una segona cosa. Si jo pogués, ho preferiria. Però m'he mirat el panorama polític actual i m'ha semblat que la millor opció per aconseguir aquesta justícia social major que jo vull és donar suport al procés constituent. Aquí em teniu. I vinc a totes a treballar pel procés i no a posar pals a les rodes. M'he explicat amb això? Perquè això és un tema delicat, eh? I que un diu, home, això no pot tirar endavant si no aclarim aquest punt. Doncs aquest punt no cal aclarir-lo. Hi ha una cosa que en el manifest està clara i que és aquesta reivindicació i després el que hi ha és una perspectiva que a més s'haurà de validar a les urnes i mentrestant el que hi ha són gent i gent que cadascú ve per la seva motivació. Fins i tot, us diré més, dels 10 punts del procés, que jo he dit que tots són importants, però hi pot haver persones que diguin, mira, jo de tots aquests 10 només en vull un, però el vull tant que per això he vingut. Per exemple, és que jo vull tant que s'expropiï la banca que aquí em teniu. I no sóc ni independentista ni vull res de res, però això és la meva motivació. M'he explicat amb això, perquè és que, ho veieu perquè he dit que era un punt delicat, perquè a l'hora de trobar-se i discutir, doncs això pot generar animadversions i ha passat amb alguna assemblea que un diu, és que l'altre...